Un 30% més d'efectius de la policia local vigilaran per una major seguretat aquest estiu a la platja de Palma. Un reforç que ve acompanyat d'altres novetats. L'oficina d'atenció es trasllada a primera línia i amplia l'horari per als usuaris. Parlant amb els comerciants de la platja de Palma, tots coincideixen a anomenar els problemes que més els afecten pel que fa a la seguretat ciutadana. Sobretot els trileros, s'aventen volant, sobretot de, supos que de Senegal i de tots aquests països, i després la prostitució als vespres. I el problema que tenim són en tema de dies, trileros, els negres que van s'aventen volant, i les xines que venen, que fan els massatges, és a Blaia, i els vespres, això és la selva. Tota seguretat és poca, comenten. L'Ajuntament de Palma el que ha fet és ampliar un 30% la dotació d'agents destinats a Serenal, que serà de 155 policies locals. Una de les novetats d'enguany més elevada per l'Associació de Veïnats i la d'Hotelers ha estat el trasllat de l'oficina de la policia local a primera fila i l'ampliació del seu horari. I en principi de tenir-la 12 hores de les 9 del matí a les 9 del vespre és una gran ajuda, la gent ho necessita. Després és imprescindible que hi hagin els traductors suficients per atendre els turistes, perquè al final el que ens passa en els hotelers és que hem d'anar de la mà del turista que tenim allotjat a l'hotel per ajudar-lo a presentar la denúncia, perquè si no té problemes de traducció. Esperem que això també vagi bé. El mes de juny i el de setembre, l'oficina obrirà de 9 del matí a 9 del vespre. El mesos de juliol i agost, les 24 hores. Serveix per acollir els turistes i recollir denúncies. També compta amb la sala de control de les 6 càmeres instal·lades a la platja.